Molt bé, anem directes al gra. Resulta que el nostre banc té un secret, o potser no un secret, però sí una veritat que no ens explica a crits. I de veritat, entendre-la pot canviar de dalt a baix com gestionem els estalvis i el nostre futur. Fixeu-vos en això. És com si hi hagués una lletra petita en la nostra relació amb el banc que gairebé mai llegim. No és que ens estiguin enganyant, Però diguem que no ho posen al titular principal. I aquí ve el més fort. Això no és una teoria abstracta, no. Això va directe a la nostra butxaca. Afecta el valor real dels diners que tant ens costa guanyar. I quan dic directe, vull dir que afecta cada euro, cada cèntim que tenim guardat. Vinga, doncs anem a desmuntar una de les creences més bèsties que hi ha sobre els diners, allò que gairebé tothom ha sentit des de petit i ha donat per bo sense pensar-li més. A veure, la idea general, el que gairebé tothom té al cap, és una cosa com aquesta. Aquí la tenim, la frase estrella. Si tinc els diners al banc, estan segurs i punt. El banc com una caixa forta i ja està. Però de veritat s'acaba aquí la història? Realment és només això? Molt bé. Ara girem la truita. Mirem què hi ha darrere d'aquesta paraula que ens agrada tant, seguretat. Perquè sí, la seguretat té un cost silenciós, que no es veu. Aquesta és la clau de tot. D'una banda, la creença popular. Els diners estan segurs. Per l'altra, la realitat. Sí, estan segurs, però cada dia que passa valen una miqueta menys. No és que desapareguin, és que perden poder. I qui és el culpable d'aquesta pèrdua silenciosa? Doncs té un nom, inflació. Pensem-hi com un enemic invisible que fa que aquells 100 euros que tenim avui, l'any que ve no puguin comprar el mateix. És així de simple i de bèstia. I aquí és on tot plegat grinyola, perquè l'interès que ens dona el banc per tenir-hi els diners és gairebé sempre ridícul comparat amb la inflació. El resultat? Doncs que encara que el número al nostre compte sigui el mateix o pugi una mica, a la pràctica estem perdent capacitat de compra. Estem perdent diners. Mal. Si això és tan evident, per què no ens ho diuen així de clar? Doncs per entendre-ho, hem de pensar una cosa. El banc és un negoci. És la pregunta del millor, oi? Per què no són més transparents amb això? Doncs la resposta, com deia, està en el seu model de negoci. Pura i simple. És ben senzill. Al banc li interessa que tinguem els diners allà, quiets. Com més diners hi hagi immobilitzats als comptes, millor per a ells, perquè els poden utilitzar per fer les seves operacions. Algú que mou els seus diners per buscar rentabilitat se surt una mica del seu guió ideal. I aquí està el gran malentès que hem de trencar d'una vegada per totes. Una cosa és la seguretat i una altra de molt diferent és la rendibilitat. El banc ens ven seguretat, perfecte, però no rendibilitat. Confondre aquestes dues coses és l'error més comú i el que ens costa més diners a la llarga. Prou de parlar del problema. Anem al que de veritat importa, la solució. Què podem fer? Com prenem el control d'aquesta situació? I ull, molt de compte amb això. No estem dient que s'hagi de sortir corrents a treure tots els diners del banc, ni de bon tros. El banc és una eina necessària, bàsica per al dia a dia i per a la seguretat. L'estratègia intel·ligent és molt simple en realitat. Consisteix a dividir. Una part dels diners, la del dia a dia i les emergències, ha d'estar al banc, segura i accessible. Però l'altra part, la que pensem per al futur, aquesta ha de tenir una missió diferent, créixer, guanyar-li la partida a la inflació. I tot això, al final, ens porta a la conclusió més important, que no és un truc de màgia, sinó un canvi de xip, un canvi de mentalitat amb com ens relacionem amb els diners i amb el banc. Aquesta frase, de veritat, ho clava. El banc no és el nostre enemic, però tampoc és el nostre assessor financer personal. Ens ofereix un servei, el de guardar els diners, i punt. La responsabilitat de fer créixer aquests diners és només nostra. I amb això acabem. Els diners poden fer dues coses, o estar parats, perdent valor a poc, o estar en moviment treballant per a nosaltres. Cadascú ha de decidir què fan els seus diners. Així que la pregunta és, quina missió tindran els nostres estalvis a partir d'ara?